preguntes i donarem per acabat l'acte d'avui, vale? Doncs, Carles, ho intentaràs. Quan més vingueu, em sembla que us sentireu. Se sent o no? Sí. Més o menys. A l'atenció, Núria Parlon, alcaldessa de Santa Coloma de Gramenet. Benvolguda senyora alcaldessa. En la mesura de la seva corresponsabilitat i compromís en tot allò que afecta l'ensenyament públic en la ciutat, professionals de l'educació pública, membres de la comunitat educativa i els sindicats d'ensenyaments, comissions, USTEC, ESTEC i UGT, volem fer palès que la política educativa del Departament d'Educació i l'actitud del seu conseller s'han vingut caracteritzant els últims anys per l'autoritarisme més absolut i uns menyspreus envers el professorat i la seva tasca, l'ensenyament públic en general i els seus representants legals als sindicats. A tot això, cal afegir una manca absoluta de respecte per la negociació col·lectiva, intentant retallar-la i minimitzar-la contínuament, tot prenent mesures unilaterals que afecten el mapa escolar, tancaments de grups i línies de batxillerat, supressió de cicles, no cobertura de la demanda de places per cicles formatius. Ho sento, bueno, desesperi. Altres a la qualitat i equitat. Supressió de 200 places de persones dels serveis educatius. I d'altres empitjorem sensiblement les condicions de treball del professorat i constitueixen flagrant incompliments d'acords sindicals i de govern. En aquest sentit, expressem el més absolut rebuig a aquesta política educativa i reivindiquem l'increment de plantilles, no a més retallades, disminució dels alumnes per aula, la cobertura de totes les baixes en substitució des del primer dia, no a les hores extres, no al tancament de grups, batxillerats, cicles formatius, CAEPs, serveis educatius, per la gestió democràtica participativa, reforcem el poder de decisió dels claustres, no a aquests projectes de decret d'autonomia i de direccions de centres, no a la desregularització de les condicions laborals del professorat, no a aquest calendari escolar, pel treball estable i de qualitat, contractacions de mitja jornada i sencera, no a aquests nomenaments telemàtics que no garanteixen ni la transparència ni el control. Reiterem el nostre rebuig a aquesta manera d'actuar i a aquestes polítiques del departament i del conseller i el nostre compromís amb el professorat i l'ensenyament públic amb la lluita per impedir l'aplicació d'unes mesures que atenten contra la qualitat de l'educació pública i contra els drets laborals dels seus treballadors i les seves treballadores. Santa Coloma de Gramenet, 27 d'abril del 2010. Bueno, el mateix que fa 30 anys, no? El mateix que fa 30 anys.